He passat per totes les posicions de lo que és un club esportiu. M'encanta l'esport i poder treballar de lo que realment has estudiat i el que t'agrada i t'apassiona. He tingut l'oportunitat o m'han donat les oportunitats en aquest cas. I realment a vegades he estat en seleccions de personal en llocs directius i potser hi havia més nois que noies. I al cap i a la fi m'han escollit a mi, no? Que dono molt. Sí que només va haver-hi un cas en concret, que va ser l'època que tenia 35 anys, ara en tinc 40, i em van dir que amb 35 anys era una fase a nivell de dona en què podia quedar-me embarassada, i això, la veritat, la meva resposta va ser al revés, no? Va ser com, ostres, però jo no vull treballar amb vosaltres, no? Perquè jo tinc la meva actitud i les meves aptituds, és a dir, no vol dir que perquè sigui mare m'hi canviaran. El júnior està gestionat per una empresa privada i una de les coses o valors que tenen tant el júnior FC com l'empresa privada Fitness Salut és el tema de la igualtat. Per sort nosaltres no fem aquesta diferència. Sí que potser podem tindre que en futbol, que quasi tots són nois, però tenim entrenadores també. Sí que el percentatge potser és diferent, però per exemple a nivell de mànagers del club quasi és 50-50, no? Sí que potser podria dir-te i afirmar-ho que en el sector esportiu cada vegada hi ha més gerents. Sí que també et puc dir-te que a nivell de clubs, tot el que són juntes directives, hi ha molt poques dones. Com a gerent del club hi ha els mateixos diners destinats tant a les noies com als homes. Aquest club té molta sponsorització i la manera d'enfocar aquesta sponsorització realment no està diversa perquè siguis home, és a dir, més diners per l'equip masculí o més diners per l'equip femení, sinó que t'ho fan segons la pròpia secció, és a dir, patrocinen la secció. M'agradaria que se seguís així, que sobretot les famílies vegin que valorem igual els seus fills, tant si són homes com si són dones. La gent és molt jove la que tenim, és a dir, tots els entrenadors estem parlant de gent d'entre 20 i 35 anys. Realment és un sector molt maco per poder treballar. Jo crec que en relació a la diferència de gènere, crec que aquí al júnior no n'hem tingut i de fet crec que és un club que per història aposta bastant per les noies. Crec que ara s'ha igualat bastant, també pels bons resultats dels nois, però jo diria que més general sí que hi ha una diferència de cobertura, de nivell mediàtic també i sobretot de sponsors. A nivell de selecció, per exemple, sí que és veritat que els nois sempre han tingut més cobertura mediàtica, se n'ha parlat més d'ells, han sortit més a la televisió quan han sortit, als diaris. Jo crec que es veuen menys figures entrenadores, sobretot de primers equips, però per un tema de voluntat pròpia. Estic segura que sí, de fet hi ha hagut històricament entrenadores molt bones de divisió d'honor, però no conec a cap altra jugadora o no jugadora que hagi tingut aquest interès i que se l'hagi vist frustrat pel tema de ser dona. Jo no ho conec. La noia adopta més de la família i no voler assumir aquest rol. I ara mateix jo crec que tots els entrenadors de divisió d'honor de noies són homes. Però crec que venen generacions de noies i que tenen molt potencial. I ojalà es vegin noies entrenadores, perquè també és una forma d'entendre el hoquei diferent. També el fet de ser entrenadora noia i amb els horaris dels entrenaments de primers equips, que s'entrenen de 3 a 4 dies per setmana i amb horaris a partir de les 8 del vespre fins a quarts d'11, són horaris que si tens nens, per exemple, són molt difícils de compaginar.